inaugurarem les aules pel febrer. A partir de febrer començarem a fer activitats per celebrar el 25è aniversari i al juny farem una gran festa. Canviarem el logotip de l'escola, el xandall, i treballarem sobre el poeta Agustí Bartra, que el 2008 farà 100 anys que va néixer. Convidarem a tothom, vosaltres també hi podeu venir. Hem sortit al diari i hem pogut veure que vosaltres també celebreu el 25è aniversari, perquè vosaltres i nosaltres ocupem tota una plana de diari. L'heu vist?